El primer llibre, sí, de Fanny Grande, i convençut que no serà l'últim, no és una amenaça, sinó un desig molt entusiasta. Gràcies, Fanny, de veres, per haver-te... Naix en gener del 2012 i naix per una necessitat que tenia de contar les coses que estaven passant. N'hi ha un capítol anterior que és un any abans, en gener també del 2011, que jo vaig publicar un article en El País que seria No sobren treballadors, a RTBB, i que va tindre molt bona acollida i que va tindre prou ressò, i sobretot que molts companys, quan el varen llegir, se varen sentir molt representats i molt identificats, i me vaig adonar que el que havia escrit havia servit per a que molta gent se sentira identificada en un tema que ens estava afectant a tots en aquest moment, que era el principi de l'ERE de Canal 9. Encara no estava ni l'ERE pel mig ni res, però ja començaven a sonar històries. Però vaig necessitar encara un any per a acabar de decidir realment obrir un blog i començar a explicar les coses i analitzar la realitat segons la meva opinió, segons el meu prisma. Y me decía, para tu Kit Kat. Y yo sonreía, contestaba y zanjaba mi tuit con un retrato tuitero de mi cara en ese momento. Punto y coma, paréntesis, paréntesis, paréntesis. Quan Fanny va publicar l'última entrada, va dir una cosa així com «I si algun editor està interessat, ja sap». Havíem tingut la sort que una companya l'havia entrevistada feia molt poquet per a la campanya Llegir en Valencià, per a la difusió, i ràpidament vaig telefonar-li i vaig dir-li «Així a l'editorial en som un grapat, que seguim el teu blog, has dit que busques editor i així en tens un». Va ser per a mi un compromís i un concepte que últimament el tinc molt al cap, que és l'escriptura com un servei públic, no? El Fèmur d'Eva, el que passa que era setmanal i La filla del llaurador mensual. Jo crec que han agafat un ritme natural els dos blogs, perquè els de castellà tenien moltíssimes lectures, de fet han sigut trending topics a nivell nacional, 7 o 8 posts, i això també me feia que, com que tenia més lectures, ahir se'n publicava cada setmana. No obstant això, sempre he tingut la necessitat també en valencià escriure. I escrivia una volta al mes en el llaurador i sempre me quedaven ganes de més, sempre, perquè és una altra veu narrativa i tinc una necessitat també d'explicar coses en valencià. Yo de verdad que quiero abrir el blog, quiero reabrirlo, pero tengo que trabajar. La gent que compri el llibre se trobarà en continguts nous que no estan en el blog d'internet, i també en l'últim blog, n'hi ha un 6è blog, que és una sorpresa, és material inèdit, que els lectors del Fèmur sé que agrairan, perquè ahir trobaran molt l'ADN del que ha sigut el Fèmur. Trobaran sobretot material nou, se trobaran a ells mateixa, perquè una de les coses que jo he volgut és que els lectors estiguin incorporats al llibre i cada post està introduït i presentat per un lector. N'hi havia lectors del Perú, de Nepal, no sé, és que això també fa que tu vagis organitzant els continguts també, perquè jo he tingut molt en compte sempre els lectors, sempre, sempre. Aleshores jo veia que ahir molta gent llegia en castellà coses i doncs vaig escriure més coses en castellà. I és molt agradable saber que la gent te llegeix en aquest interès. Realment és molt agradable, i després no és gens fàcil publicar un llibre i tampoc és gens fàcil que isca en aquesta qualitat, en aquesta edició, i que hi hagi tanta gent involucrada. És un regal, jo crec que els lectors m'han fet un regal des del principi en el blog, sempre.